vam contactar amb Nous Catalans, que és una ONG que està situada a Santa Coloma, i llavors ells estan d'acord amb ACNUR i portaran un parell de tràilers la setmana que, bueno, aquesta setmana, el dia 6, surten els dos tràilers. Nosaltres l'única cosa que farem és ajudar-los a recaptar material aquí a Viladecans. Estarem dilluns, dimarts i dimecres, o sigui, del 2 al 4 de novembre, aquesta setmana. Estarem de 5 a 7 al Centre Cultural Sant Joan, i allà s'hauran de, el qui vulgui, pot venir a portar el material que des d'ACNUR ens demanen. És mantes, polars, jerseis, botes, sobretot és roba d'abric. També anoracs, capelines, xubasqueros, és a dir, qualsevol cosa d'aquesta serà vàlida per portar allà. Ha de ser roba que pot ser nova o pot ser que no sigui nova, pot ser una mica usada, però sobretot ha d'estar neta i amb una mica de condicions.